100 dies han donat de si al Consell d'Eivissa que, tot i no haver canviat gaire l'equip de govern en comparació a la passada legislatura, s'hi destaca en l'agilització de poder prendre decisions amb el nou executiu autonòmic. Que sense cap dubte permetrà revertir aquesta situació i més prompte que tard, sense cap dubte, aniran veient els resultats. Entre les principals mesures que s'han aprovat recentment, destaca la modificació del Pla Territorial Insular. És un PTI que pensa en les famílies eivissenques. També les mesures en matèria de contaminació lumínica. S'ha iniciat la tramitació per la redacció del pla d'intervenció en àmbits turístics. D'altra banda, continuen treballant amb decisió per fer efectiva la limitació de l'entrada de vehicles durant la temporada. Instal·lant càmeres en esport d'Eivissa per conèixer el número i tipologia de vehicles que arriben a la nostra illa. I un dels punts més conflictius de les nostres carreteres, l'encreuament dels Caçadors, ja té projecte i est. I en breu s'iniciarà la seva licitació. 100 dies que també han servit per fer millores a Canaputxa, impulsar el primer centre de conducta greu per a menors tutelats, així com la implementació de 90 llits nous a Casserres, on s'acaben d'iniciar les obres de climatització i de substitució de fusta de tot l'edifici.